la Falla Sant Jaume ja té representants per a les falles del 2018. El centre social va ser el lloc de celebració per part dels fallers de Sant Jaume d'un acte que marca ja de manera oficial l'inici de les falles per a ells. El president Vicenç Sania proclamava a Adrián Roc com a president infantil, a Noa Roc com a fallera major infantil i com a fallera major de 2018 a Marta López. Els tres, ja oficialment com a màxim exponents de la Comissió Fallera de Sant Jaume, van contar com preparen l'any faller, que per a ells ja ha començat. L'acte de la meva proclamació va ser molt il·lusionant i un dia inolvidable per a mi. Enguany sóc el president infantil de la meva falla perquè la meva cosina nova m'ho va demanar i no puc dir-li que no. Però fa uns anys jo volia ser president infantil, però després se me va llevar l'il·lusió. Els actes que més m'agraden són la planta, perquè ja comencen les falles, i la presentació, perquè ja sóc president infantil oficialment per a la meva falla. Pues vull demanar a tota la meva comissió que s'unisquen a nosaltres i junts fer la festa més gran. L'acte de la meva proclamació va ser molt emotiu i vaig estar molt orgullosa de representar a la meva falla. Soc enguany la fallera major infantil, perquè duc molts anys demanant-ho i enguany mon pare i ma mare han decidit fer-me fallera major infantil en companyia del meu cosí Adrián. Els actes que més m'agraden són la presentació, perquè és quan soc oficialment la fallera major de la meva comissió, bueno, fallera major infantil de la meva comissió, i l'ofrena perquè vaig en companyia de tots i em veuen tots. Vull demanar-li als xiquets i xiquets de la Falla Plaça Sant Jaume que ens acompanyin tant a Marta, Adrián com a mi durant tot este curs faller. L'acte de la meva proclamació va ser molt emocionant, ja que estaven tota la meva família i els meus amics, i fou el moment en el que em proclamaren fallera major de la meva falla. Enguany soc fallera major de la Falla Plaça Sant Jaume perquè des de ben xicoteta sempre el meu somni ha sigut ser fallera major de la meva falla. Vaig ser ja en el 2007 fallera major infantil i ha sigut, és com un somni que tenia, perquè ma mare va ser 2 anys seguits i a més enguany és el 40 aniversari de la falla i per a mi era una il·lusió que tenia. Els actes que més m'agraden de falles són la proclamació, ja que és quan em proclamen oficialment fallera major, i també l'ofrena, perquè es juntem totes les falles i li oferim les flors a la Mare de Déu. Pues convide a tots els fallers a que participeu de cada acte d'aquest any nou, junta a Noa, Adrián i jo. I gaudim d'unes bones festes i d'unes falles inolvidables.